Càuria i estem a Cromatismes, que és una botiga especialitzada en scrapbooking, tot i que hi ha altres manualitats, però el scrapbooking és el protagonista. Scrapbooking literalment vol dir àlbum de retalls, diguéssim, és com fer uns àlbums de fotos, però amb moltes més tècniques, molts materials diferents. Llavors es tracta de fer un àlbum de fotos, a part de molt més original i molt més bonic, que expliqui també la història d'aquestes fotos, no? I és el hobby també, perquè t'ho passes molt bé fent-ho. La base és el paper, paper estampat, que n'hi ha infinitat de models, d'estils i el que vulguis. Després tot el que serien els embellidors per embellir la pàgina, com botons, cintes, enganxines, rubons que són com transferibles com els letrasets. Després es poden utilitzar també troquels, que són perforadors amb formes, pintures, alfabets, adhesius... No t'acabes mai. Agafo aquest paper de base, però m'agrada customitzar-los una miqueta, i en aquest cas utilitzo una màscara i una pintura en spray que té un brillo que he de barrejar. Que ja tinc el paper així amb les fulles. La meva foto l'he volgut posar verd perquè a la foto tinc una miqueta de verd, però per donar-li una miqueta més de llum li faré un marc amb groc. És un troquel que fa els cantos així diferents. Pots acabar de personalitzar els papers. S'ha de vigilar una mica la cola que sigui bona i que no tingui àcids, perquè no faci malbé la foto. També, a més, quan fas una pàgina has de saber parar, eh? Perquè arriba un moment que no pararies mai de posar-li coses. Com persones, o sigui, és veritat que n'hi ha com grans grups, no? Hi ha el més clàssic, que seria l'americà, que és tot molt simètric i molt quadrat, superben posat tot. Després hi ha estils més barrocs, que estan plens i plens de coses i detalls, que és increïble, la quantitat de material que hi arriben a posar junt i queda bé. Hi ha el vintage, que seria tot amb tons antics, no? Que està tan de moda, o l'heritage amb fotos dels avantpassats. Però clar, dintre d'un estil, cada persona, no sé, i posa la seva personalitat, també. Scrapbooking ve dels Estats Units, tot i que al nord d'Europa, que fan més manualitats, fa més temps que està, i fa cosa d'uns 3-4 anys va començar a arribar a Espanya. Al principi només hi havia una botiga que va obrir a València, i llavors, mica en mica, vam anar sortint com bolets, i ara, realment, cada vegada hi ha més gent que fa scrapbooking, funciona molt el boca a boca. No sé, una noia li regala un àlbum a una amiga, l'amiga veu l'àlbum i ho vol fer, no? I això està funcionant moltíssim i, bueno, és increïble. Cada vegada hi ha més gent i hi ha més botigues. I a Barcelona, a més, és la ciutat d'Espanya on hi ha més botigues de scrapbooking. L'única filosofia, si és que n'hi ha, és passar-s'ho bé. O sigui, no ens hem d'oblidar que això és un hobby i tot això serveix, primera, per potenciar la teva creativitat, però segona, et t'allunyes de tot. Vull dir, quan estàs fent scrapbooking, el teu únic problema és si aquest color m'enganxa amb aquest altre. O no sé si posar aquest botó aquí o allà, no? És com un parèntesis en aquest món d'estrès i sobretot fer alguna cosa amb les mans, no? Recuperar els orígens, deixar una estona a l'ordinador i posar-te a fer. Jo crec que si hi ha una filosofia és el ser creatiu i oblidar-te de tot.